1.072 dones assassinades des que es comptabilitzen dades, l'any 2003, 169 a Catalunya. El 34,2% de les dones ha sofert violència per part de la seva parella o exparella. El 47,2% no ho ha denunciat. El 40,4% de les dones ha sofert assetjament sexual. La pandèmia sí que coneix de gènere i ha empitjorat la situació de moltes dones. Reivindiquem la tolerància zero davant qualsevol mostra de violència masclista. Reivindiquem la coeducació que trenca rols sexistes i violents. Reivindiquem un estat de benestar fort que alliberi a les dones del treball reproductiu i que actuï contra la feminització de la pobresa. Cal garantir la igualtat entre dones i homes, perquè és l'origen de moltes discriminacions. Hem de lluitar contra el tràfic de dones i nenes amb finalitat d'explotació sexual i hem de perseguir el proxenetisme. Només el feminisme garanteix una societat lliure de masclisme. Perquè sense drets no hi ha igualtat. Perquè sense igualtat no hi ha llibertat.